se titula Ànsies de blau i diu: l'estiu s'allarga en l'hora baixa, la mar és una immensitat de llums i reclams, l'espai rebel que banya amb un bufeteig de brises, l'encoratjador de galions pelegrins cap al nord. El teu perfum de salts m'impregna i s'escampa, la teua mirada retornar pel fons de l'àubia. Aquesta imatge no té rostre, només un somrís espurnejat a la barca. Desconcertada, he delerat el vol d'una gavina, lleugeríssima lloba de mar que travesses blaus. El meu desig s'esvaïx lentament en la nit, com el mirall de les ones pels batecs oscurs. Hi ha trens d'alba, sota les ales tèbies dels colors, un bruncí suavíssim de llibertat encén de nou ànsies de blaus. El poema se titula Entre bancs i dic: la por als ulls et creix quan t'arreceres a les ombres. Veus el corrent de la gent desesperada, ignorada, sotmesa al dolor. No és sols la por que creix, també són els desitjos, l'anhel secret de viure les sensacions de la pell. No és la fosca persistent, sinó aquest present de núvols. Mentre el vent transporta el so llunyà d'una rialla, en el caos creix la indiferència, l'exili al cor, la tristor. No són els pensaments que poden derrotar els déus. És la impotència del pes de la vida, la nit clavada a les pupil·les. El poemari he agafat foscor diàfana i diu així: en el principi s'obrien els interrogants i pel temps els dubtes s'enterbolien, el pòssim de la malta en el cafè, certeses i incerteses colaven pels dits. Ara els significats són de pluja i les errades no són importants. Emmudir el silenci és sempre un revelar-se a les preguntes quan habites la relativitat de la vida, i no és un ull àvid per veure que vivim sense claror, sense veu, sense forma. En el principi era la llum i el temps ha desgastat la mirada.